veure, novetats. Es parlarà el 25% en castellà si alguna família ho demana. Per què cal, Perquè l'altre dia vam parlar-lo aquí davant i 3 nens van caure esternegats a terra perquè van agafar una embòlia, es pensaven que havien invocat el diable amb aquest idioma tan estrany, fatal. Si hi ha alguna queixa, bueno, és que no s'hi pot fer res, mira, des del govern tampoc hi poden fer res. Pots pintar les mans de color verd, això sí, i com a mestres tampoc no hem fet vaga ni res. Va com va. Llavors també, el 5 de setembre començaran les classes, més o menys van així, això. Es començarà a treballar aquest dia, dissabte. Vale, dilluns. Ja treballen? Bé, doncs que hi hagin els nens per allà. Han de fer programació? Bueno, amb els nens per allà, si no. O sí que facin intensiva, si no. A la tarda qui es queda amb els nens? Bueno, ja hi haurà algú, no? Què? Un Sergi o... Ja, però tan malament estem? Tan malament està a Catalunya que no es pugui venir a treballar sense cobrar? Tu posa-ho això als mitjans de comunicació, que vegin que treballem. Ja sé que no està acabat, però és igual. Cap problema. Ciao, sí, Caroli! I la filosofia tampoc es farà, perquè això de pensar de manera lliure i crítica no acaba de fer el pes, perquè després no es poden dominar les persones i tal. I llavors, en comptes de posar no assolit, serà en procés d'assoliment. Les persones que ho van decidir segurament estaven fent un cafè amb llet amb una tassa Mr. Wonderful, o això us van a passar la tassa directament, i van creure que embolcallar els nens amb cotó fluix seria massa car, total, que es farà d'aquesta manera, i la frustració i l'acceptació ja ho treballaran en un altre moment, quan siguin grans. Miri, li comento, els dos sou estèrils, llavors no podeu tenir fills. Bueno, no podem, estem en procés d'aconseguir-ho. No hi ha procés de res. No podeu, de manera biològica, s'hauria de buscar altres maneres. No hi ha altres maneres ni res, nosaltres continuarem així, és que jo la trobo un pèl virulenta, perdona que li digui. Però no passa res, perquè només és el futur de la nostra societat i l'educació dels nostres fills, cap problema. I recordeu que si teniu alguna queixa, mans verdes. Ara ho he dit només en català i no sé si haig de fer el vídeo en castellà. Ja el faré en castellà també.